Hola, jo sóc Snow. Avui som 25 de setembre de 2025. La barba. Això és, perdó, però és una mica pedòfilo. Ho sento. Això és cutre. I això és estrany. Els cabells m'ho penso. A la Gumman, un noi de... És locopeta o una altra cosa? Jo vaig dir, és guai els cabells llargs, està molt xulo. I, i el noi va dir, hòstia, gràcies. Però té un repte més... És difícil, és difícil. És una mà imensa. La cua és estrany. És, això no té sentit, el cabell. I m'ho rapo o no ho rapo la setmana que ve, jo què sé. Després. Molt nerviós jo. Netflix fa Bioshock. No m'ho crec. Uf, ui, pell de gallina. Per mi és el primer és una obra mestra. El segon està bé i el tercer, el Infinite, és una puta passada. Recriminació als altres? La setmana que ve comentaré un vídeo, jo què sé, parlant d'això. Adeu!